per mi, com a president de la Fundació Pere Tarrés, un goig rebre a la nostra tinenta d'alcalde i regidora de, com en dieu? Drets socials. Bueno, de drets socials, de drets socials. És a dir que dins de l'àmbit del nostre ajuntament, doncs és la persona que està al front de l'equip que es cuida bàsicament de la majoria de coses i d'àmbits en els que tots els que esteu aquí treballeu i treballem. Sigueu tots i totes molt benvinguts també. Ja li comentava abans que aquí estem entre persones que ens coneguem o no ens coneguem, tots, jo crec que tots sou molt bona gent i que tots esteu empenyent el carro, intentant empènyer-lo en la mateixa direcció. I per tant penso que de la sessió aquesta d'avui, com es veu, perquè a més heu vingut molts i moltes, d'aquesta sessió d'avui doncs sortir una mica més d'empenta en totes les nostres institucions, amb tota la nostra gent i en col·laboració amb el nostre ajuntament. Res més, li passo la paraula al doctor Gomà, que presentarà la nostra convidada d'avui. Moltes gràcies. Bé, molt bé, bona tarda. Moltes gràcies, Antoni. Gràcies per convidar-me a participar en aquest acte, gràcies a la Fundació Pere Tarrés per fer possible aquest espai i per tantes coses, per tants anys de compromís, de treball, de complicitats en el lleure educatiu a Barcelona i en els seus barris. És sempre un plaer estar amb vosaltres i especialment avui hi ha moltes persones amb les que aquests últims anys ens hem vist molt sovint, ara feia un temps que no ens vèiem i la veritat és que estic encantant de poder estar aquí i gràcies Laia per demanar-me de fer aquesta presentació. Jo seré breu perquè és evident que avui és la Laia Ortiz la que ens ha de portar les seves reflexions i en tot cas el diàleg també que posteriorment fem de manera col·lectiva. Per tant seré breu però no seré protocolari, no seré protocolari perquè jo us parlo des de l'afecte i des de l'admiració per la trajectòria i per la feina que la Laia Ortiz està fent i també pel projecte col·lectiu en el que s'inscriu aquesta feina. Sabeu que la Laia Ortiz, i ara ens ho deia l'Antoni, és la tinenta d'alcaldessa de Drets Socials de l'Ajuntament de Barcelona. Ho és des del juny del 2005, després de les últimes eleccions municipals, com sabeu, que es produeix el canvi de govern a l'Ajuntament de Barcelona. És un període encara curt de temps, però un període que ha estat ja molt i molt intens. Han estat 8 mesos molt, molt intensos. La Laia Ortiz està al capdavant d'una àrea que crec que per primera vegada adopta el nom de drets socials. Crec que això ja és una declaració d'intencions molt, molt potent des del punt de vista d'aquest mandat ciutadà democràtic que es fa a l'equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona de jugar un paper molt important en la reconstrucció dels drets de les persones. I també per primera vegada és una àrea que engloba més enllà del que són els serveis socials o l'acció social en sentit estricte, la salut, l'educació, l'habitatge, el gènere, el cicle de vida. Per tant, és una aposta molt i molt potent la que en aquests moments està plantejada en l'equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona. Mireu, la Laia Ortiz és una persona jove però amb una trajectòria ja molt intensa d'activisme i de treball per la millora de les condicions de vida de la gent. Jo vaig conèixer la Laia Ortiz, deu fer uns 15 anys, quan era una activista política juvenil i ella de seguida va fer un pas endavant en el compromís polític. L'any 2006 la Laia Ortiz va ser elegida ja diputada al Parlament de Catalunya i l'any 2011 va ser elegida diputada en el Congrés dels Diputats. I a tot arreu, en el Parlament de Catalunya, en el Congrés dels Diputats, en aquesta feina d'activisme polític, la Laia Ortiz ha estat referència de molta feina, de vegades poc visible, al servei de la gent i amb la gent, de complicitat amb el teixit social i amb els moviments socials i de confrontació valenta, sempre que ha calgut, amb tots aquells que al llarg d'aquests anys han fet també de les institucions un refugi de defensa de privilegis. Mireu, no és casualitat que la Laia hagi obtingut un reconeixement explícit i formal a la diputada més destacada en iniciatives de lluita contra la pobresa durant més d'un any, en la passada legislatura, al Congrés dels Diputats.
Però jo crec que aquesta trajectòria de la Laia Ortiz no és ni només ni principalment una opció de caràcter polític o ideològic, sinó que és sobretot una aposta vital. Una aposta que és coherent amb una determinada manera de ser, de fer, de viure, arrelada en la quotidianitat i en els problemes i en les inquietuds que són compartides per la gent senzilla que viu en els barris de Barcelona. Potser ho sabeu, la Laia Ortiz és de Sant Andreu i és veïna de Sant Andreu i és allà on segueix vivint i està fortament vinculada al seu barri, és allà on fa també de mare de l'Abril. La Laia va ser consellera del districte de Sant Andreu fa uns anys. La feina de conseller i consellera de districte és probablement una feina poc coneguda, però molt i molt important i molt rellevant al servei de la gent i de la cohesió dels barris de Barcelona. I ara, a banda de fer de tinenta d'alcaldessa de Drets Socials, la Laia és també la regidora del districte de Sant Andreu. És, per tant, una veïna regidora. Tot un luxe per la gent i pels barris de Sant Andreu, que feia molt temps que no passava, si és que havia passat alguna vegada, que probablement no. I crec que això és el que millor enllaça amb aquest projecte municipalista de canvi en funció del qual la Laia és també ara la tinenta d'alcalde de Drets Socials. Deia al principi d'aquesta presentació que fa només 8 mesos que s'ha produït aquest canvi de govern a Barcelona i ja des del minut zero del canvi de govern el nou govern va expressar la prioritat del rescat social, del rescat de la ciutadania, retornar les polítiques socials al centre de l'agenda municipal, vincular totes les àrees de l'Ajuntament a polítiques de bé comú i assentar-les clarament en una perspectiva de drets socials. Per tant, un projecte molt il·lusionant i molt rellevant. No és poca cosa tot això. Sabem totes i tots que vivim un temps complicat, que la crisi i les polítiques inhumanes d'austeritat han deixat un rastre de dolor i de desigualtat persistent en els barris i a la ciutat, però sabem també que Barcelona és una ciutat on hi ha moltes entitats i molta gent en els barris amb capacitat, amb esforços, amb voluntat de tirar endavant. I tenim també, n'estic convençut, un equip municipal, com deia abans, amb un mandat democràtic ciutadà molt clar, que és treballar pel bé comú reconstruint la dignitat de les persones senzilles a Barcelona. En definitiva, per tant, és un gran repte. Tenim molta intel·ligència col·lectiva a la ciutat per entomar-lo i un projecte municipalista i de canvi engrescador. Jo només volia acabar dient-te, Laia, que moltes gràcies per la teva implicació, moltes gràcies per ser-hi, per voler participar en primera línia en aquest projecte de present i de futur. Gràcies per seguir perseguint el somni i per construir-lo dia a dia. I ara tenim moltes ganes de conèixer i de compartir amb tu les reflexions que ara doncs, ens situaràs per després poder fer el diàleg. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Ricard. La veritat és que és per mi també és emocionant que quan vaig triar que fos el Ricard i és emocionant escoltar-lo i per mi perquè sempre aprenc, no? Quan parla el Ricard era aquell moment de fer silenci, no? I escoltar el que ha de dir. Vull dir, per mi el Ricard ha estat un referent. Un referent quan parlàvem de drets socials, quan parlàvem de polítiques socials i polítiques d'inclusió, però també un referent en estil, en manera de fer política, en teixir xarxa, en teixir també complicitats amb les persones que treballa i també un autèntic mestre de posar paraula a la complexitat urbana i a la complexitat social. I per mi avui també era fer un petit acte de reconeixement al Ricard, perquè si avui estem amb les capacitats que estem com a ciutat, també per poder fer coses noves, per poder innovar i per poder repensar-nos en clau de drets socials, és també per una magnífica feina que va fer el Ricard a l'Ajuntament de Barcelona. Crec que no, aquest any, que més fa 10 anys de l'acord per una Barcelona inclusiva, no, on podem mirar enrere, ha estat, diguéssim, va ser el gran referent de la ciutat, el primer que va apostar per la coproducció de les polítiques públiques, de com alinear una estratègia pública amb la magnífica feina que fèieu les entitats, no? I per tant, aquí també doncs, era una oportunitat de fer aquest reconeixement al Ricard i que li agraeixo que m'hagi volgut presentar. Bé, jo volia començar també agraint a la Fundació Pere Tarrés l'organització també d'aquesta trobada, especialment perquè em vaig a posar un moment al cronòmetre perquè com a mínim per saber com anem. L'organització d'aquesta trobada, i malgrat que ja hem tingut l'oportunitat de compartir amb molts de vosaltres que ens hem trobat
una mica quin és el diàleg, quines són les línies estratègiques que fa l'Ajuntament. Crec que és important, no?, trobar espais, especialment per parlar també de quin és el moment, en un moment que n'estem, que és també molt dinàmic, molt canviant, i que tot canvia a una velocitat molt, molt, molt rellevant, i és important trobar espais de reflexió, i sobretot situant l'agenda, en l'agenda política i en l'agenda pública, és a dir, del conjunt de la societat, el que són la lluita contra les desigualtats socials. Aquesta setmana, precisament, es presentava l'informe de les xifres de desigualtat a Barcelona, també es presentava l'informe d'Oxfam sobre desigualtats globals, i a més estem parlant que s'està fent també el Fòrum Econòmic de Davos, no?, que hauria de ser una hora també per parlar de desigualtats, i que malauradament, a vegades potser col·lateralment se'n parla, però no genera mai reacció. Sembla que estem massa acostumats a rebre xifres sobre el que significa, no?, any rere any, l'increment de desigualtats globals, però en canvi no hi ha una reacció global a les xifres dramàtiques que s'estan posant damunt la taula. Amb la meva intervenció voldria intentar cobrir cinc preguntes. Una, què és el que ha passat? Quina és la diagnosi que ens trobem en una societat com la barcelonina, que és un reflex, no?, d'aquestes dinàmiques globals? Per què ha passat i quin és el responsable? Que és una pregunta que sempre ens hauríem també de fer quan ens trobem aquestes radiografies. Què volem fer a Barcelona? Com ho volem fer i quines són les nostres propostes, i també amb qui ho volem fer. Què és el que ha passat? Bé, fa temps que ens parlem, no m'extendré en la diagnosi, en les xifres, però sí que en vull donar algunes perquè crec que són simptomàtiques, no? I abans d'avançar a les propostes és important parlar-ne. Ens trobem una ciutat més desigual i amb un gran risc de fractura social. Efectivament, hem viscut temps molt durs, marcats per unes desigualtats creixents, on una minoria privilegiada ha anat millorant les seves condicions de vida a la ciutat i s'ha anat enriquint. I aquest és un fenomen que ens trobem a Barcelona, que ens trobem a Catalunya, i és un fenomen d'abast mundial. I quan parlava de l'informe d'Oxfam, conegut aquesta mateixa setmana, és una evidència, no? En el 2015 només 62 persones posseeixen la mateixa riquesa que la meitat de la població, que 3.600 milions de persones, és a dir, la meitat més pobra de la humanitat. I la riquesa en mans de les 62 persones més riques del món s'ha incrementat en un 44% en 5 anys. Per tant, no només estem en dinàmiques de creixement de la desigualtat, sinó amb un ritme cada vegada més alt. I per suposat, a Catalunya i a Barcelona no som una excepció, tot al contrari, segurament som una de les societats on més s'estan accelerant aquestes dinàmiques de desigualtat, i a casa nostra doncs colpegen i molt aquestes desigualtats. Però quan aprofundim en el terme desigualtat, és a dir, en aquestes inequitats profundes, hauríem de mirar com se solapen, i es solapen tipus de desigualtats diferents. Una és aquesta més clàssica que podríem tenir, no?, la desigualtat clàssica històrica, que té a veure amb el propi sistema econòmic, no?, un sistema econòmic capitalista que promou les pròpies desigualtats, i també amb un sistema patriarcal. Aquesta diríem que quasi són les constants, que el 2007, abans de l'avinguda de la crisi, ja ens trobàvem aquestes dinàmiques. Però són dinàmiques que, en el fons, o sigui, que poden ser sistèmiques, però que s'han aprofundit. I ho trobem també amb la desigualtat de rendes per barris, en les desigualtats també per entre homes i dones. Quan avui veiem encara la taxa de risc de pobresa és 2 punts més elevada entre les dones i els homes. I el que també és molt interessant veure és que quan les dones treballen, encara aquesta diferència entre taxa de risc de pobresa entre homes i dones encara s'aprofundeix, no? I per tant, aquestes són dinàmiques fruit del propi sistema patriarcal que també hem de combatre, i també les dinàmiques econòmiques. I unes desigualtats que tenen efectes molt greus, aquestes, en altres facetes de la vida de les persones, és a dir, que siguin les desigualtats tradicionals, és a dir, no vol dir que ens puguem acostumar a elles, perquè tenen impactes sobre la salut, sobre l'educació i sobre l'impacte, diguéssim, de moltíssims aspectes de la nostra vida quotidiana. Però després ens podem trobar també noves vulnerabilitats i riscos que tenen a veure amb el canvi d'època, és a dir, amb aquesta època també més accelerada, amb canvis demogràfics i amb canvis d'estils de vida, i segurament amb dinàmiques que el propi sistema acceleren, no, en el moment actual. I aquí
té a veure, per exemple, amb els canvis demogràfics que està vivint la ciutat, no? A nivell d'envelliment de la població, però fenòmens com l'aïllament de les persones grans, la soledat, no? Com una qüestió que genera vulnerabilitats específiques i que són, no? I que estan emergent. També la precarietat laboral, que canvia les expectatives també de futur, generacionals, no? I també els propis estils de vida. És a dir, ja no tenim aquelles seguretats i això ens provoca una altra manera de concebre el com ens planifiquem la vida o la deixem de planificar perquè no tenim aquestes expectatives de llarg abast. O una altra qüestió com la diversitat funcional, no? Vulnerabilitats específiques que també generen desigualtats. I un tercer aspecte que podríem parlar de desigualtats i vulnerabilitats producte directe, jo no diria de la crisi, sinó de com s'ha gestionat aquesta. És a dir, de les decisions polítiques que s'han pres vinculades a l'austeritat han provocat llavors autèntiques fractures, diguéssim, de desigualtats profundes o, jo diria, atemptat directe contra els drets humans. És a dir, quan parlem de malnutrició infantil a Catalunya, ja és una altra dimensió de lo que són les desigualtats de renda, no? És a dir, és la privació material, no, de qüestions bàsiques en una societat que és rica, en global, no? I que per tant, la manca de distribució de com s'ha estat treballant, no, les polítiques d'austeritat, de retallades i de manca d'elements redistributius ha provocat malnutrició infantil al nostre país, talls de subministrament, o sigui, una de cada 10 famílies viu sota l'amenaça de talls de subministrament, o avui apareixia que Barcelona era la segona ciutat de l'Estat amb l'aigua més cara de tot l'Estat, amb les tarifes al doble que les de Madrid. I això són fruit de decisions polítiques vinculades a la privatització de sectors bàsics i que no posen, diguéssim, la garantia d'aquests mínims vitals al servei de la gent. Els desnonaments, no? Ha estat un fenomen afegit, no? I que ha provocat una exclusió residencial que és un gran fenomen d'empobriment avui en dia o de precarietat vital. La pobresa laboral, no? Avui el fenomen dels treballadors pobres, no? I que no arriben, diguéssim, a cobrir els mínims vitals és una realitat clara també a la nostra ciutat. O l'altre dia visitant amb el Joan Uribe a Sant Joan de Déu vèiem un alberg, no? Clarament per persones sense llar, on el 35% dels usuaris eren treballadors. O sigui, tenien una feina, però no podien sustentar-se, no? I per tant, estem havent de fer equipaments en aquest sentit per persones que tenen una feina, cuinant, fent seguretat privada a la nit, però no tenen ni les mínimes condicions per viure. I aquestes noves vulnerabilitats i atemptats contra els drets humans generen una segregació residencial. És a dir, un efecte de tancament dels barris o de que cada sector que viu i no vol veure com viuen els altres, diguéssim, i això està provocant també una fractura a la nostra ciutat. Per tant, sí que ho hem de dir clar, s'estan vulnerant els drets humans fruit de decisions polítiques. És a dir, els mateixos recursos es poden gestionar i es pot decidir de manera diferent. Per tant, estem davant d'una preocupant fractura social a Barcelona i amb una ferida oberta per la que perdem benestar, però no només perdem benestar, sinó que hipotequem també les oportunitats de futur d'aquesta ciutat. Per què ha passat? Aquí segurament ens podríem ja donaríem per una ponència en si mateix. Malauradament, és que segurament en els espais on ens hauríem de plantejar el per què ha passat no es planteja, no? I per tant crec que a nosaltres també ens toca assenyalar responsabilitats. Perquè durant molt de temps, mentre s'estaven implementant aquestes polítiques, s'estaven llançant els missatges de que havíem viscut per sobre de les nostres possibilitats, és a dir, tothom, no? Que ens havien d'estrènyer el cinturó i que calia fer sacrificis. Bé, portem 8 anys de la cançó, no? Hem viscut per damunt de les nostres possibilitats i 8 anys de gran depressió. Però el problema és que aquesta crisi ha estat l'excusa per implementar un canvi de model i un canvi de les relacions econòmiques i socials, però també un canvi en el discurs i la facilitat amb què la gent pugui assumir que és fàcil prescindir de drets fonamentals. I vaig a posar un exemple, és a dir, aquesta setmana hem vist informes que colpejaven o podien sacsejar, diguéssim, l'ànima de qualsevol. Si veiem l'informe d'Oxfam, per exemple, del que ha estat passant, és evident. Però en canvi, el que ha fet reaccionar que ahir Draghi digués que invertiria en Europa és que les borses queien.
no? Avui dèiem, no, les borses s'estan, no? S'han recuperat i han reaccionat de manera fantàstica a les declaracions que va fer Draghi. Però en canvi, ningú reacciona a nivell de les institucions europees o les institucions espanyoles o les institucions catalanes perquè passin coses com que el 15,7% dels infants i joves estan en situació de pobresa severa a la nostra, al nostre país. Puc dir això de Draghi o les borses, però també diré com no tenim diners perquè tenim un dèficit fiscal. I aquest és un mantra que també fa 5 anys que repetim. I per tant no podem fer res a Catalunya perquè tenim un dèficit fiscal i no ens arriben els recursos. I així fa molts, molts anys que van passant i tenim autèntics drames que no s'estan abordant. És a dir, la Generalitat té més de 33.000 milions d'euros de pressupost i és també deure de la Generalitat decidir com s'administren. I mentrestant, mentre anem dient de qui és la responsabilitat de qui, també estan creixent les bosses de pobresa que algunes coses ja no podrem fer marxa enrere, sobretot pel que està passant amb els nostres infants. Per tant, aquestes polítiques han tingut un impacte ciutadà d'una duresa molt important. I la llista d'exemples és molt crua, no? Perquè les decisions polítiques tenen un impacte. Hi ha hagut ajuts milionaris als bancs en detriment de la inversió per càpita. Avui sortia la notícia que la feia pública les pròpies entitats. 11.000 milions menys d'euros en serveis socials en l'última legislatura. Això és el que ha passat mentre s'incrementaven aquestes desigualtats per renda. Però hi ha hagut la supressió de la cobertura universal a nivell d'estat, a nivell sanitari, l'augment dels temps d'espera per visites mèdiques, en proves diagnòstiques, en intervencions quirúrgiques, reducció de la renda mínima d'inserció a Catalunya, on el que ens trobem és que a Barcelona, 4 anys més tard de la seva reforma, tenim 400 persones menys que accedeixen a la renda mínima d'inserció quan les necessitats s'han multiplicat i la situació és molt més urgent, alhora que s'amplien altres partides, com alguns concerts educatius que poden ser clarament qüestionables, o es retallen també les partides de suports d'inclusió a l'educació. Per tant, tenim manca d'elements predistributius, no? Una reforma laboral clarament precaritzadora i que cada vegada, diguéssim, fa més gent que està treballant, no? O això de vendre, no, és que si trobes feina ja te'n sortiràs, tampoc és cert. I per altra banda, l'eliminació també de la redistribució. I aquí només alguns apunts perquè és que em semblen especialment evidents. Només en el 2015 tenim 16 noves SICAPs a l'Estat, tenim 8 punts menys de pressió fiscal que a l'Eurozona i 9 de cada 10 euros provenen dels treballadors i només un dels que recaptem de les rendes del capital. Però hi ha una cosa que crec que és especialment reveladora, no? Perquè no ens acostumem a sentir això com si fos una cosa normal. Però el capital, sempre diem bé, el capital no l'hem de pressionar perquè ha d'invertir en economia i això genera llocs de treball. Bé, a Espanya va caure la inversió en el marc de la Unió Europea un 15%, però la inversió espanyola a les Illes Caimán va augmentar un 2.000% en un any. En un any. Això podria donar cobertura segurament com a 42.000 persones dependents. Per tant, crec que sí que ens hem de parar a pensar aquestes xifres i què és el que signifiquen, i anant assenyalant també les responsabilitats. Però bé, jo crec que a part dels recursos i el com es distribueixen, també hem d'entrar en la lògica que ha operat més enllà i que també causa ferides profundes, que és com el relat que ha acompanyat tot això. Aquí hi ha hagut un relat clarament culpabilitzador, articulant instruments d'atac contra l'acció col·lectiva, l'acció organitzada, i també atemptant contra la pròpia autoestima i l'apoderament ciutadà, individualitzant les problemàtiques i portant una lògica culpabilitzadora i d'aïllament de les persones. Estigmatitzant també la pobresa, en gran part les administracions han actuat fent veure que allò no estava passant, intentar tapar les fuites que sortien de l'emergència social, o quan apareixien es culpabilitzava les persones, no? És a dir, quina trajectòria de fracàs. I aquest és un dels efectes també apuntada de l'austeritat, que ha accelerat la lògica del sistema econòmic de mercantilització de tots els espais de la vida quotidiana, fent que l'èxit o el fracàs vital depenguessin d'aquesta capacitat econòmica. I per tant, la combinació de tot plegat
realment no només és que ens dona menys recursos per actuar o menys capacitat d'intervenir, sinó que fa que tinguem una ciutadania, a més, amb menys capacitat d'exigir quins són els seus drets, no? I aquesta és una combinació clarament perillosa. Per tant, jo crec que una de les reflexions és que en un moment de crisi podem ser més pobres com a país i podem veure reduïts entre tots i totes la nostra qualitat de vida. Si ho féssim entre tots i totes, potser èticament, i encara així, podríem justificar-ho. Però si som més desiguals avui, i aquestes desigualtats es multipliquen, és precisament per les mesures que s'han aplicat i les decisions que s'han pres. I en aquesta situació, que evidentment és un fenomen global, també estatal, també europeu i també nacional, què ens toca a nivell municipal o a nivell de Barcelona? En primer lloc, remar contra corrent. I això vol dir no només pal·liar els efectes, sinó que combatre les causes. Quan tinguem instruments, directament les combatem, i si no, assenyalem quines són aquestes dinàmiques, perquè les hem de fer visibles a cada una de les accions on intervenim. I quins són els reptes? Bé, evidentment, també s'ha intentat constrenya aquesta capacitat del municipalisme per donar resposta, no? Un dels primers reptes són els atacs a l'autonomia local, no? La pròpia llei d'estabilitat, la pròpia llei de racionalització de l'administració, ens dona menys eines. La sort que tenim és que a Barcelona la carta municipal ha salvaguardat bastant les capacitats d'intervenir, però aquest és un repte important. Un segon repte amb el que ens trobem, el col·lapse. El col·lapse dels serveis socials, en termes, no? Parlant en termes generals, i de proximitat davant la retirada de tothom. És a dir, Europa no compareix, l'Estat no compareix, la Generalitat no compareix, i això ens genera, els que estem, diguéssim, en primera línia, un col·lapse. Us estem parlant de que entren cada setmana 4.000 persones noves a serveis socials a l'Ajuntament de Barcelona, amb el que això suposa, no? Per tant, d'administració. I també un tercer repte és superar la lògica per anar més enllà de la intervenció d'emergència social. Sí que cal un rescat ciutadà, i ho hem dit des del principi, cal un rescat ciutadà, però en cada intervenció social cal pensar com també actuem per reduir desigualtats en termes de poder, de representació i de visibilització. O sigui, no és només redistribuir recursos, sinó és redistribuir poder, que és el que també s'ha anat minvant, no?, amb aquesta manca d'empoderament i aquest aïllament de cada una de les persones. Dit això, què és el que volem fer? Bé, volem construir una sola Barcelona, no? El que parlem de la Barcelona dels drets socials. I això vol dir que no és només pobresa material, sinó que hem de parlar de desigualtats en el seu conjunt i d'exclusió social. La desigualtat es manifesta en mancances materials, com deia, però també en l'emergència de l'exclusió com una ruptura del teixit social. I en aquest nou context apareixen nous processos que impliquen fractures relacionals no directament vinculades a la variable renda. És aquí on pren sentit aquest concepte que parlem des de fa temps, no?, d'exclusió social, referit a dinàmiques de la societat i a les fractures dels vincles comunitaris. L'exclusió és, doncs, multifactorial i dinàmica, i és en aquest sentit integral com hem d'intervenir. Per tant, a Barcelona hem de plantejar un model alternatiu de lluita contra l'empobriment causat per la crisi. Un model que parteix d'un doble convenciment. En primer lloc, que a l'esfera local, més enllà del nostre marc competencial, hem de tenir un paper protagonista en l'actuació pública per superar la crisi. És a dir, podem no tenir les competències, però podem tenir les capacitats. I és aquí on ens hem de fer forts, sobretot si ho fem conjuntament amb el teixit comunitari i amb el conjunt associatiu. I en segon lloc, que aquest objectiu s'ha de situar com un eix de màxima prioritat en el conjunt de les polítiques públiques. És a dir, si defensem la salut i la sanitat pública, ho hem de tenir present quan parlem de salut, però també quan parlem de turisme. És a dir, no pot ser que fem coses contradictòries, no? Promovem el turisme sanitari a la sanitat pública quan el que estem és volem promoure un model de sanitat universal. Sobretot saber a on van els recursos públics i quina és la nostra funció. Al sector privat li tocarà fer la seva feina i l'haurà de fer, però no barrejar el que és comú amb el que és privat, i aquesta és una línia que l'hem de tenir molt clara. Per tant, volem transitar també d'aquestes polítiques assistencialistes a les polítiques dels drets socials i de les polítiques dels drets socials a l'empoderament ciutadà. I això què vol dir?
Vol dir actuar a tres nivells. En primer lloc, atendre de manera ràpida i eficaç l'emergència social, aquelles situacions no previstes de col·lectius o aquells que estan especialment en situació de risc d'exclusió. Aquí estem parlant des d'ajudes a malalts que no poden assumir la part del copagament de fàrmacs, però no quedar-nos només aquí. Això sí que seria pur assistencialisme, anar darrere la pilota, diguéssim, d'aquesta situació que ens trobem. També necessitem garantir drets i no ajudes, perquè si volem remoure els factors generadors de desigualtats, i per fer-ho cal crear mecanismes que permetin garantir a la ciutadania de Barcelona fer efectius el dret a l'ocupació, a un salari digne, el dret a l'habitatge, el dret a l'educació, el dret a la sanitat, el dret a la salut, i per tant aquest és l'element que dona llibertat. Segurament no reduirem les diferències entre rendes clarament entre barris, això no és un objectiu del mandat, però sí que hem de garantir que tothom tingui els mateixos drets en termes de drets socials. I en tercer lloc, l'empoderament ciutadà, perquè volem que les persones en situació de vulnerabilitat recuperin la seva subjectivitat i la plena condició de dret i de fet com a ciutadans i ciutadanes. Per això les polítiques que hem d'aplicar s'han de basar en l'autonomia personal i en la participació mateixa dels usuaris. Ara ho estem fent quan parlem del pla de sensellarisme. Doncs les persones sense llar han de dissenyar les polítiques per a les persones sense llar. O els usuaris de serveis socials han de participar en com es relacionen els serveis socials amb el conjunt de la comunitat. Per tant, fer ciutat en comú vol dir fer en el conjunt del teixit aquest disseny de les polítiques. I d'aquí també la proposta de la creació d'una àrea que es diu drets socials, potser amb un excés d'ambició, segurament, no? Però crec que així ha de néixer, sobretot amb la fotografia que ens trobem, que inclou moltes coses, però un element que és essencial que també és l'habitatge. Sobretot perquè no volem una Barcelona fracturada, trencada, dividida i desigual, volem una sola Barcelona. Per tant, no volem ni la Barcelona de Pedralbes i de Torre Baró, sinó una sola Barcelona, la Barcelona que no sigui la dels joves i la dels grans, la dels homes i la de les dones, la dels aturats i la dels precaris, i per tant és aquesta, que tothom es faci seva la ciutat. Per tant, volem que els nostres barris i els seus veïns i veïnes siguin diferents, està clar. Els nostres barris tenen la seva bellesa, no?, i la seva atracció en la seva diversitat, però no desiguals. I aquesta és l'element central de com volem actuar. I no seran desiguals si tenen garantits els drets. No és només un tema de renda, sinó de drets fonamentals. I crec que aquí una advertència clara. Amb aquesta estratègia se'n surt bé tothom. És a dir, Barcelona només se'n sortirà si és junta i cohesionada. Perquè les dinàmiques de fractura urbana que ara tenim, no?, de gatització d'algunes zones, posen en perill a tothom. Posen en perill també la pròpia prosperitat econòmica, posen en risc la pròpia seguretat i posen en risc també la pròpia convivència. Per tant, volem que la cohesió social sigui un segell característic de Barcelona, tant com ho és ara la seva fira, la seva platja, la seva arquitectura i la seva capacitat innovadora i creativa. I creiem que aquest ha de ser el plantejament. Sobretot perquè la desigualtat priva moltes persones de l'oportunitat de ser lliures o poder expressar les seves capacitats, perquè potser ens estem perdent, diguéssim, grans escriptors, grans activistes socials o grans metgesses, no donant aquesta garantia de drets. Per tant, això és què és el que volem fer i com ho farem? Bé, posaré alguns exemples de què vol dir aquest canvi de paradigma, de passar de l'assistencialisme als drets, perquè en una àrea tan gran, diguéssim, em requeriria doncs, una intervenció massa llarga doncs, per anar explicant quines són les propostes concretes. Un nucli que entenem que és el nucli dur, no?, que és una mica com el hardware de l'àrea. Què fem amb els serveis socials bàsics, com us deia, amb un repte tan important, no? Aquests són el nucli dur del que és el nostre braç com a ajuntament. Doncs l'erosió de les polítiques socials el que han fet és que les retallades d'aquest període han fet recaure sobre els serveis socials cada cop més demandes i demandes de la pròpia ciutadania. I també la nova legislació, és a dir, tot anava amb un informe de serveis socials, no? Tot va condicionat a informes de serveis socials, augmentant clarament la pròpia burocratització, impedint que els serveis socials facin la seva feina d'intervenció social i comunitària. Per tant, el que ens proposem en els propers mesos és precisament implementar un programa de participació dels treballadors, de detecció de les mancances, que algunes són
fàcilment deduïbles, però també amb la participació de les pròpies entitats que treballeu sobre barris i sobre terreny, i també amb els propis usuaris, per dir com volem que siguin aquests serveis socials, que apostin per l'autonomia personal, que treballin per erradicar factors d'exclusió, però també que atenguin els col·lectius més vulnerables des d'una perspectiva d'empoderament. Això vol dir que no van a fiscalitzar els serveis socials. Els serveis socials van a donar instruments per empoderar a les persones. Això vol dir, a lo millor, que haurem de fer menys gestió i més carrer, no? Segurament tornant a la tradició, però això vol dir repensar també què és el que estem demanant als propis treballadors, no? Amb una societat que cada els hi demana més amb ells. Un segon exemple és les garanties de rendes. És a dir, si volem empoderar, no podem estar condicionant tots els drets, diguéssim, a que facin itineraris a vegades impossibles o que s'estigui demostrant cada vegada a la persona que és molt pobra, no? I per tant, cada vegada fa un procés, que això reforça aquesta culpabilització, no? Per accedir a uns mínims garantits de rendes. Això no és una feina que ens tocaria fer. I malauradament els discursos que estem rebent els darrers dies tampoc van la línia que la Generalitat aposti per la renda garantida de ciutadania. I ho lamentem, perquè no hi ha manera de canviar des d'una perspectiva empoderadora de la ciutadania si no garantim la renda mínima del conjunt de veïns i veïnes. Per tant, mentrestant intentarem fer el que puguem amb ajuts municipals d'inclusió, que acabem amb la fragmentació que hi ha avui també dels ajuts econòmics a l'Ajuntament, i fins i tot fer creativitat amb la legislació que tenim, no? I ara estem precisament treballant en els estudis per poder anar més enllà en el que és la garantia de rendes. La infància. La infància ha patit tradicionalment situacions d'infraprotecció pública en comparació amb altres col·lectius, sobretot segurament per la manca de veu que tenen, no? O sigui, els infants segurament són els que menys instruments per queixar-se tenen, però el sistema de garantia de rendes o de polítiques de família els ha deixat fora. Per tant, volem lluitar contra la pobresa, que està colpejant especialment els infants, enfortint la renda infantil com hem fet, no? Que sigui també una garantia i un dret vinculat als propis infants davant les emergències. Però també hem de veure, no és només garantir que els nens i nenes tinguin capacitat, no?, d'accés a aliments, sinó que hem de garantir que els nens tinguin dret a jugar, dret a la cultura, dret a relacionar-se i dret a l'espai públic. I això és una qüestió d'espais i joves, no? D'infants i de joves. I això és molt important també quan pensem en les polítiques d'espai públic. És a dir, els joves també han de poder ocupar l'espai públic lliurement. I això també és un dels relats que hem d'anar introduint quan anem als barris i quan parlem amb el conjunt de veïns i veïnes. Però nosaltres volem ampliar, per tant, no només la renda infantil, sinó també ampliar les polítiques educatives del 0-3, ampliant la xarxa d'escoles bressol, però també la implementació de nous serveis en el 0-3. És a dir, com també les dinàmiques de l'economia social, de la col·laboració dels espais de criança, dels espais familiars, són elements fonamentals de suport també a les famílies i als infants. Però també no fer només més escoles bressol allà on hi ha més demanda, sinó veure per què no hi ha demanda allà on requeririen més escoles bressol, no? I aquest és un tema que ja estem treballant també a nivell de quins són els públics absents en aquest tipus de serveis i per què. I aquí entrant en educació, un dels principals estralls també de les retallades ha estat la inequitat educativa, no? I crec que aquest és una feina també de combat que hem de fer des de l'Ajuntament de Barcelona. El que depèn de nosaltres mateixos ampliant la xarxa, però també hem de superar les situacions de segregació escolar. I això estem també plantejant en el marc del consorci. Reduir el fracàs i l'abandonament escolar, treballant per una escola inclusiva, garantint una educació pública i de qualitat, i també l'exigència en el conjunt d'agents educatius perquè compleixin amb les seves obligacions. Perquè avui trobem segregació escolar entre les dues xarxes, no? La pública i la concertada, però també trobem segregació escolar dins de l'escola pública, en funció de les capacitats de les famílies per poder triar millor. I per tant, aquí l'empoderament també de les famílies en aquells barris amb més dificultats és una intervenció clara que hem de fer des de la proximitat també dels territoris. I per tant,
també hem de treballar amb la... hem d'avançar també amb l'educació comunitària, i no passa només per l'educació reglada, sinó també amb l'educació en el lleure de base comunitària. Aquest és un element fonamental. El dret al lleure, el dret al joc, és un element clau. I per tant, la referència a l'hora de definir la política educativa de la ciutat és tenir present el territori i no les institucions educatives com la unitat bàsica, precisament per planificar l'educació. Hem de facilitar el treball en xarxa, hem de posar també l'administració al servei de l'educació i no a l'inrevés, i hem de recuperar el projecte educatiu de ciutat, que això és el que pretén precisament canalitzant totes les sinergies i les energies educatives que tenim entre l'Ajuntament, entre el Consorci Educatiu i entre el conjunt d'entitats. Habitatge. Aquí no m'estendré perquè segurament és la part més coneguda, no? Però quan parlem d'un exemple de redistribuir recursos i redistribuir poder, té a veure amb això. És a dir, el paper de l'Ajuntament no és només donar ajuts al lloguer, que ja estem a 11,4 milions d'euros en ajuts al lloguer, amb l'ampliació que hi ha hagut. No només vol dir que incorporem nous criteris perquè les persones sense ingressos hi accedeixin, persones que han ocupat a precari hi accedeixin, perquè això és el que dona solucions a la realitat concreta, sinó també que recuperem la funció social de l'habitatge, i això vol dir penalitzar l'especulació, i no de manera retòrica, sinó aplicant sancions, sinó negociant de valent amb els bancs perquè mobilitzin precisament els seus recursos, o anar directament a aturar desnonament per negociar, diguéssim, al propi carrer quan no saben a negociar. I això ho estem fent, perquè és l'única manera de que l'aposta per un parc públic de lloguer social sigui real. I vol dir que quan parlem d'exclusió residencial entenem totes les dinàmiques de l'exclusió residencial. És a dir, hi ha diversitat funcional que l'hem d'incloure en l'exclusió residencial, perquè el parc d'habitatges que tenim no s'adiu a necessitats de molts col·lectius, però també quan parlem de persones sense llar hem de parlar d'exclusió residencial. A l'informe de sense llar mateix ens diu la tipologia de persones que avui trobem al carrer. I moltes són persones que han sigut víctimes d'un desnonament o de que han perdut la seva feina. Per tant, és una vessant més, diguéssim, de l'exclusió residencial. Sobre salut. En salut hem d'apostar per aquells aspectes de la salut creiem que són més oblidats. I un tema que crec que es toca molt, que és la vessant de la salut mental, que ha estat la gran oblidada de les institucions sanitàries, però que gran part dels problemes socials que avui ens trobem també tenen a veure que no hi ha un bon abordatge de la salut mental. No n'hi ha. I ha estat completament abandonat. Però que ha emergit especialment en moments de més tensió i en moments de crisi com un element important. Per tant, hem elaborat per primera vegada una primera taula de salut mental per fer un pla de salut mental a nivell d'Ajuntament de Barcelona. Però també estem apostant per mesures de reducció de les desigualtats de salut, tenint molt en compte que el dret a la salut no vol dir dret a la sanitat, que també hi estem treballant, sinó vol dir que hi ha uns determinants socials que impacten directament contra la salut de les persones. Però també hem d'entrar garantint el dret a la salut i el dret a la sanitat, combatent la mercantilització de la salut, aturant i revertint també la contractació de serveis sanitaris públics en centres privats amb ànim de lucre, fent referència al que abans comentava també d'aquestes dinàmiques. Un altre exemple és el concepte de cicles de vida. Incorporar el concepte de cicles de vida ens fa més forts a l'hora d'abordar una complexitat evident. Tenim la infància, efectivament, tenim una joventut que cada vegada es veu més dilatada en el temps perquè no es troba una sortida estable o una emancipació, però també la vellesa com una etapa no homogènia a la vida. És a dir, la perspectiva dels cicles de vida ens convida també a anar molt més enllà del que són les classificacions tradicionals. I una de les qüestions estratègiques d'aquest mandat és pensar el com és la Barcelona amb el nivell de gent gran que tindrem, que ja tenim i que tindrem a 10 anys vista. Per tant, hem de plantejar polítiques a llarg termini, més enllà d'aquests 4 anys, d'envelliment actiu, però també d'implicació i desenvolupament de la ciutadania, no? en el que es pot fer. La cura és un element clau en l'economia de la ciutat, la cura de les persones. I si tenim en compte que tradicionalment la cura de la gent gran ha estat abordada en l'àmbit familiar, aquí tenim molta feina a fer.
i sota el discurs de la dependència la cura no és considerada com una responsabilitat social, sinó com una necessitat de cadascú. Per tant, el discurs s'allunya de la idea de dependència universal que correspondria a una organització social de la cura, que és el que plantegem a nivell de Barcelona. Hem de parlar amb el 0, pensar amb el 03, hem de pensar amb persones que volem empoderar l'autonomia personal, però també amb les persones grans. Per tant, hem de posar al cor de les polítiques socials també aquesta perspectiva de la cura. He posat alguns exemples de canvi en les polítiques. I amb qui volem fer aquests canvis, no? Aquesta Barcelona dels drets socials. Bé, per aquest canvi de perspectiva en les polítiques socials ens cal millorar la recerca, la innovació i la implicació de tots els actors socials per alinear estratègies i coproduir polítiques. Les lògiques de desigualtat transcendeixen a la ciutat i són d'abast metropolità. Una realitat de la que Barcelona en forma part i de la que no ens en podem desatendre. És a dir, avui no té sentit fer polítiques on la frontera acaba, no? En el carrer d'Hospitalet o de Santa Coloma. El que ens passa a Besòs, i avui mateix hi havia unes jornades precisament pensant amb els alcaldes de Sant Adrià, de Santa Coloma, és l'estratègia del Pla Besòs ha de ser una estratègia compartida, d'abast metropolità. Però ens passa quan parlem del pla de drogues. La mina no és una cosa a Sant Adrià, ni és una cosa a Barcelona, és un conjunt, no? d'aquella àrea. Però ens passen moltíssimes altres qüestions, com ara estem implementant el CUESP, el Servei d'Urgències i Emergències Socials, a nivell metropolità. Això és enfortir precisament aquesta àrea. I pel que fa a l'alineació d'estratègies i de coproducció de polítiques, hem de continuar potenciant l'acord ciutadà per una Barcelona inclusiva, en el que creiem fermament, i només faltaria, estan avui aquí el Ricard, l'acord és una experiència singular a la nostra ciutat i és expressió també de la fortalesa del nostre teixit associatiu. I tenim problemes i reptes comuns, no?, entre el govern de Barcelona i una gran pluralitat d'organitzacions i la mateixa ciutadania. Quan parlàvem de que volem una sola Barcelona, que crec que aquest ha de ser l'objectiu compartit. I per tant, aquesta governança democràtica, que és l'acord ciutadà, ha de fer un salt endavant. Per tant, volem que l'acord transiti cap a la coproducció de les polítiques públiques per mitjà de xarxes d'acció amb el teixit associatiu, però també a nivell territorial. I aquí vull fer només un esment a lo que serà un dels projectes més emblemàtics en clau de cohesió social per a aquest mandat, que precisament sintetitza aquests elements de recerca, d'innovació, d'alineació d'estratègies, de coproducció i de territorialització de l'acord, que és el Pla Besòs. Un pla on hi volem invertir 150 milions d'euros, com anunciava l'alcaldessa, i que té a veure precisament en reduir desigualtats i estratègies d'inclusió, que té a veure amb com pensem la sostenibilitat de Barcelona també en la sostenibilitat social i també la sostenibilitat de la creació d'una nova economia social i solidària. Per tant, entenem que davant de situacions i convivències altament complexes, els nostres barris i territoris, requereix també construir respostes integrals que comprenguin la multicausalitat de l'exclusió i les seves conseqüències en els espais locals. I d'aquí l'aposta de l'Ajuntament per aquesta actuació integral i sostenible de promoció de la cohesió social i el desenvolupament econòmic. I això és del que es tracta el Pla Besòs. En fi, conclusions. Davant d'aquesta ciutat desigual i amb el risc de fractura social, cal que actuem a nivell territorial per reduir aquesta fractura urbana, però sobretot garantint drets socials. I volem donar autonomia. Volem que la ciutadania de Barcelona presumeixi de platges, d'arquitectura, de disseny, d'innovació i de recerca, però també de cohesió social i que aquest sigui un tret distintiu de la nostra ciutat. Que Barcelona sigui sinònim de benestar, de justícia social i que siguem coneguts i conegudes per això. Per això no volem assistencialisme, sinó que volem drets garantits, perquè els drets són de tothom, visquis on visquis, al barri d'on siguis. Tinguis la renda que tinguis, els teus drets són teus i encara que no els exerceixis, sempre tens l'oportunitat d'exercir-los. I perquè estem convençuts que també és la millor manera d'impulsar el progrés de tothom i millorar la nostra democràcia. I mireu, el repte no és fàcil. Les ciutats tenim un gran potencial transformador i Bauman i altres experts de prestigi també parlen, no?, del paper de les alcaldesses i de les grans ciutats en la transformació. Per tant, cal que apostem per un municipalisme fort en el que la transformació social i l'empoderament ciutadà siguin dos vectors claus.
Això, en resum, voldria dir que volem més recursos, sí, volem més patrimoni al servei de la gent, això vol dir part d'habitatge, bressol, equipaments per persones vulnerables, però volem també més persones cuidant de persones. Per tant, no volem només la millora d'indicadors, que honestament us dic que no serà fàcil, sinó que perquè la lògica global continuarà jugant en contra, però si aconseguim que aquesta vocació de cohesió social sigui compartida per cada vegada més persones i per cada vegada més capes de la societat, aconseguirem mobilitzar recursos extraordinaris. Per això, perquè aquest és un projecte per tothom i perquè tirar-ho endavant necessitem a tots i a totes, espero que tots i totes us hi sumeu. I també volem ser més entitats i més presents a tot arreu. Per tant, hem de sumar-hi més veïns i veïnes i especialment els que ara són més invisibles per fer aquesta ciutat en comú i aquest municipalisme fort que volem construir. Moltes gràcies. Molt bé, per aprofitar el temps que ens queda, el senyor Tomàs del Clos té la paraula per moderar el debat. De fet, que jo recordi, potser és la intervenció més llarga i veloç que he sentit en aquest fòrum, però al mateix temps he d'admetre paradoxalment que se m'ha fet curta. Aleshores, us toca a vosaltres completar tants apunts com s'han fet en aquesta intervenció. Ja sabeu que el procediment és molt senzill, és aixecar la mà visiblement per poder-ho administrar amb tranquil·litat. Donarem un plus a qui tingui la gosadia de trencar el gel, que és el que sempre costa més. Hola, bona tarda. Sí, m'aixeca. Ah, bueno. Sí, potser. Què tal? Bona tarda. El meu nom és Soledad Román. Soc directora de la Fundació Roger Torné, una entitat que fa més de 30 anys de la ciutat de Barcelona. Nosaltres tenim una focalització amb els nens i nenes en la seva salut i la seva relació amb l'entorn, amb el medi ambient, sobretot en un context d'infants desfavorits, no? Llavors, m'ha agradat molt, li agraeixo la presència aquí, perquè així hem tingut l'oportunitat de conèixer-la, que ha parlat de salut, ha parlat de vulnerabilitat, ha parlat d'infants, que gairebé, com vostè diu, sembla que els infants són els grans oblidats, no? Però m'ha estranyat que no hagi parlat gens de el que també és un dret per la salut, no? Que és la contaminació, que és la voluntat de que les escoles estiguin lliures de contaminació. Hi havia una declaració d'intencions que no sé si ha arribat a algun lloc del consistori anterior per l'any 2015, i per aquest any tenim una, no sé, n'hi havia en el pla de qualitat, n'hi havia un objectiu important, no? Què hi pensa? M'agradaria molt saber les seves prioritats en aquest tema. Estic segura que m'he deixat moltes coses, però ja no donava més de sí. A veure, el dret a la salut té molt a veure, evidentment, amb els determinants socials, però també amb els determinants ambientals, no? I especialment amb les zones urbanes i a Barcelona, que és un dels reptes principals d'aquest govern, i que ho estem treballant també amb la quarta tinença, no? Que precisament comença dient-se ecologia, no? Urbanisme i mobilitat, i no és menor precisament per aquest canvi i aquesta prioritat. I crec que això serà un tema essencial, precisament l'energia, no? I el dret a l'aire lliure, no? I a l'aire net és un tema fonamental també del pla d'actuació del govern municipal, perquè al cap i a la fi, si parlem d'escoles lliures de contaminació, estem parlant d'una ciutat lliure de contaminació. Crec que això també ens ho hem de dir, no ens podem posar a vegades, no? O fer trampes, és a dir, no tindrem escoles lliures si tothom ha de portar els nens i nenes amb vehicle privat a l'escola, o no hi ha camins escolars dignes, o no pacifiquem el trànsit en l'entorn, i això també vol dir reduir el nombre de vehicles que acaben entrant a la ciutat, etcètera, etcètera, no? O també com generem també contaminació a nivell del model energètic que estem promovent, que això donaria per una altra ponència, que de fet la quarta tinent d'alcalde la va fer
el dimarts i va parlar precisament com a dret, no? El dret a l'aire net com un tema que compartim plenament, però que crec que efectivament des de l'àrea social i des de l'àrea de drets socials, especialment en aquella vessant educativa, hi hem de treballar molt, molt de prop, no? Perquè el canvi que, cultural que requereix, no? Les polítiques de sostenibilitat i mediambientals, doncs requereix que des de l'àmbit educatiu hi actuem, no? Perquè si no les resistències als canvis són molt importants. Ara? No, de fet, havia demanat la paraula per la prima que havia anunciat. Perdó? No, que havia demanat la paraula per la prima que vostè anunciava. Només dues observacions. Una, davant del que hem sentit, tot molt coherent i molt estimulant, hi hauria una crítica fàcil de dir, bueno, això és impossible. No hi ha prou recursos per arribar en aquest conjunt d'objectius. Jo volia afegir un missatge optimista, dir, això és possible, i ja sé que ho sap, el que ho creu, però li asseguro que és possible, perquè Barcelona té prou riquesa per fer-ho, perquè ha estat ben administrada els darrers 30 anys i perquè hi ha exemples a la pròpia Europa de que és possible gestionar la crisi sense augmentar la desigualtat. I només citaré l'exemple de Portugal, que han estat intervinguts per la Troika, que ho han tingut objectivament pitjor que a casa nostra, que a Catalunya i a Espanya, que no és un país més ric que el nostre, i que a més els espanyols i els catalans tenen tendència a pensar que no són més intel·ligents que nosaltres. Bueno, però estan més intel·ligents que nosaltres i han gestionat la crisi de manera que la desigualtat aquests anys no només no ha augmentat com en el cas català i espanyol, sinó que ha disminuït. Però potser valdria la pena fer una excursió, un viatge d'estudis a Portugal a veure com s'ho han fet, perquè si té una estat rica, ben administrada, amb capacitat impositiva i sense deutament, tot el que vostè plantejava pot ser possible. Llavors afegiria un ingredient, lligant a la intervenció anterior, que és que treballar per la lluita contra el canvi climàtic, per dir-ho ràpidament, també és un factor d'inclusió social. El canvi climàtic és molt classista i lluitant contra el canvi climàtic ajuda a reduir el classisme i a millorar la igualtat d'oportunitats, l'ocupació, etcètera, etcètera. Molt. Bueno, molt d'acord amb la segon, no? Amb la segona qüestió que apuntava, evidentment, els impactes del canvi climàtic també tenen a veure, no només a nivell també planetari, no? Perquè ja ho veiem a quins països afecta més, no? La capacitat també de resiliència dels països davant el canvi climàtic, sinó també a la classe social, no? També ens podrem pagar o no, no? El dret a estar lliures, diguéssim, dels efectes del canvi climàtic. Però sobre Portugal, segur que les experiències o l'aplicació de les polítiques d'austeritat tenen dinàmiques diferents. També és veritat que la desigualtat sempre és uns termes relatius en funció d'on es partia, diguéssim, no? O sigui, també hem de veure Portugal des d'on partia i també tenien nivells de desigualtat important, o sigui, no és un dels països menys desiguals d'Europa o de l'Eurozona. Sí que és veritat que la dinàmica que existia a Portugal, doncs era una dinàmica de desigualtat important i no ha incrementat en aquests anys, que ja és molt, és a dir, que ja és molt quan els fenòmens globals són aquests, no? I segurament han pogut posar amortiguadors en alguns sectors claus, diguéssim, per no incrementar aquestes dinàmiques. Laia, tenint en compte que l'impost que es fa servir, l'impost més important que recapta l'Ajuntament és l'IBI, i que el desequilibri i que els impostos és la millor manera de reequilibrar la societat, la més important és l'impost directe, per què no s'ha incrementat molt més l'IBI en els barris que estan 7 vegades per sobre dels altres barris? I a mi m'ha semblat que en un moment determinat semblava que es aniria cap aquí i amb perdó al final sembla que us heu tirat enrere, es pot saber per què? Sí. El que mai havíem plantejat és fer un IBI per barris, perquè això, o sigui, ja no és fàcil, encara que ho sembli, parlar de desigualtat de barris i fractura urbana
com n'estem parlant obertament, explicant mapes, no, clarament visibles de la desigualtat que existeix a Barcelona, perquè és tota una provocació, perquè també existeixen bosses de pobresa, diguéssim, en tots els districtes, i això també ho hem de tenir en compte. Per tant, hem de trobar criteris objectius, no, sobretot en les mesures fiscals. Els criteris objectius són la valoració dels béns patrimonials, és a dir, quin és el valor cadastral, que no sempre el valor cadastral reflecteix bé, no, sobretot si hi ha increments, no, com els que hi ha hagut i hi haurà, diguéssim, del cadastre, i aquest és un element que s'ha tingut en compte en la rectificació, i també la necessitat de negociar. És a dir, jo no negaré que al govern li hagués agradat aplicar no només un IBI segurament més progressiu i no tant de salt, no? Que a partir dels 300.000 euros, doncs, aplicar la pujada de l'IVA, doncs, que evidentment és per grans patrimonis o pisos importants, no? Amb aquests valors catastrals, aquí s'ha aplicat la pujada, segurament es podria fer alguna cosa més progressiu, però també en termes de mobilitat s'haguessin pogut fer coses, i aquí es va fer un primer intent d'ordenances fiscals, diguéssim, que en un govern d'11, que aquest és un dels reptes del municipalisme barceloní que no he nombrat, és també governar Barcelona amb 11 regidors i regidores, no, amb el volum de necessitats i feines que té i la necessitat d'arribar a acords. I aquestes són les millors ordenances fiscals a les que hem sabut arribar a acords. Soc la Montse Milà de l'Associació de Veïns del Poblenou i molt interessada i implicada amb els temes d'immigració. Aleshores, des d'aquest àmbit et volia fer dues preguntes perquè has tocat molts temes i no donarem l'abast. Pel que fa a salut, a veure, l'Ajuntament de Barcelona forma part del Consorci de Salut Mar. Consorci de Salut Mar, la gent a la que ens toca, estem molt contents de la competència de l'Hospital del Mar i tal, però tenim queixes pel que fa a tot el que són derivacions. O sigui, cada vegada més ens trobem que t'envien a fer una operació que és més ràpida en una clínica determinada, i a partir d'aquí, doncs, tens qualsevol especialista, ja no és un especialista de l'àmbit de la salut pública, sinó és d'un concertat, no? D'alguna manera, amb això jo penso que s'hi hauríeu de posar, perquè realment estem privatitzant una miqueta d'amagat, diguéssim, no? D'altra banda, tenim també en aquell entorn de barri el que és el Centre Fòrum, que és un centre excel·lent, vull dir, jo hi he estat quan m'han operat, m'han atès perfecte, però resulta que està mig buit, no? I aleshores, esclar, jo com a associació de veïns, doncs, he assistit a una reunió, que l'Hospital Evangèlic vol anar allà, perfecte, qualsevol servei que vingui, doncs, serà ben rebut, però per què tenim un centre tan ben dotat i tan immens mig buit? Vull dir, demano a l'Ajuntament que intervingui amb això, no? Després, l'altre aspecte que a mi em preocupa molts, però el de l'immigració. L'immigració, entès l'immigració com a veïns, vull dir, són gent que viu entre nosaltres, per tant partim dels mateixos drets, o els desitgem els mateixos drets, i sobre això et volia fer diverses preguntes. El Poblenou hem tingut tot el tema dels assentaments, que és conegut arreu de Barcelona. Això no s'ha acabat, encara hi ha assentaments, el que passa és que són més petits i són menys vistosos d'alguna manera. Ens consta que des del nostre districte s'està treballant seriosament amb això per veure com es resol la qüestió dels desnonaments que vindran, no? Però bueno, és un fet, i a més a més ens trobem en què des de serveis socials, que és l'altre àmbit que has tocat, clar, posem banc dels aliments, no? Nosaltres al barri hi ha una xarxa, que és la xarxa de suport als assentaments, que fem una tasca que és assistencial, que no hauria de ser així, però repartim menjar a la gent que no li arriba. Nosaltres no volem fer feines que pugui fer l'administració i en aquest cas serveis socials, però hi ha una sèrie de gent que són persones joves, que viuen soles i que per tant no són prioritàries en l'àmbit de serveis socials. És prioritari, és lògic, la família, la que té criatures i tal, però bé, aquests nois també passen gana, eh? Aleshores, és clar, d'alguna manera, i a sobre se'ls demanen, doncs, allò, si no reuneixes aquest requisit, si no fas aquesta altra cosa, aquesta contraprestació, amb això vinc a dir que la renda mínima, o sigui, la renda de ciutadania és vital
perquè no pot ser que hagis de demostrar que ets eficient i que vols fer coses perquè tinguis dret a menjar, no? I l'altra cosa que volia dir també és, ja sé que la qüestió dels refugiats és una competència de l'Estat, ja sé que no arriben els refugiats perquè des de l'Estat no se'ls reclama, però d'alguna manera ens consta que a Barcelona ja n'està ple de refugiats. Llavors demanem a l'Ajuntament què podem fer des dels barris, perquè als barris hi ha gent amb molta sensibilitat, hi ha gent que té ganes de portar, té ganes de fer coses, aleshores doneu-nos pistes i dieu-nos com podem treballar. Sí, sobre salut, dic que estem precisament treballant i ja ho hem hi ha hagut diverses reunions de treball amb el propi CatSalut, no? I amb l'ICS a Barcelona pel tot el que fa a les derivacions. I de fet, per una banda, hem encarregat un informe sobre les externalitzacions i l'impacte de les externalitzacions i privatitzacions al sistema sanitari, l'impacte que té a Barcelona, i per altra banda també revertir, no, aquests processos en alguns centres d'atenció primària, però també quines són les dinàmiques d'ocupació i desocupació, diguéssim, d'equipaments sanitaris que tenim. Això ho estem treballant, també hem plantejat, no, de cara a la nova conselleria, diguéssim, que la feina que hem estat fent en el marc del CatSalut, doncs, mantenir aquest grup de treball i de cara en els propers mesos, diguéssim, veure com revertim algunes situacions de derivacions a privades, etcètera, etcètera, quan tenim equipaments que complirien aquesta funció. Sobre el tema d'immigració, aquest era un tema que m'hagués agradat també abordar-lo, però perquè crec que quan parlàvem de noves vulnerabilitats, els fenòmens migratoris amb els que tenim ara i que tindrem en la propera dècada, crec que seran molt, molt importants, en el conjunt d'Europa. Ja no tant, no? Abans teníem una migració en el moment de creixement econòmic, clarament, no? Econòmica, la recerca de dir, bueno, aquí hi ha feina perquè hi ha una, no? Mancança d'oferta de llocs de treball, però per altra banda, ara el que tenim és expulsió econòmica, o sigui, refugiats econòmics, però clarament que fugen d'unes situacions de clarament de misèria, i molts refugiats, no, a nivell de la situació de conflicte bèl·lic que estem venint i d'inestabilitat, i també refugiats fruit de l'impacte del canvi climàtic que ja està tenint, no, a moltes zones del planeta. Per tant, el fenomen migratori és d'aquelles coses que incrementarà. Sobre el tema de refugiats, sí que en tenim i no els tenim tampoc amb l'estatus de refugiats, és a dir, aquests fenòmens el que està generant és que ja tenim persones aquí i que per tant s'han d'atendre, no? I sí que estem treballant, i en pocs dies també el propi responsable, no, de Ciutat Refugi presentarà com hem estat també utilitzant els recursos que vam mobilitzar del pressupost del 2015 per millorar el que és el coixí, les capacitats que té la ciutat amb el conjunt de les entitats que treballen amb refugiats i amb persones migrades per atendre millor. I això ha acompanyat també un pla, no, d'acompanyament als barris i de la participació del conjunt de persones que hi ha. També és veritat que hem diguéssim, frenat una mica aquesta part de mobilització ciutadana perquè l'allau no era, diguéssim, com el que s'esperava inicialment o el que s'havia dit. Nosaltres continuem treballant amb vincles europeus per oferir la capacitat de Barcelona per acollir a persones, però sí que creiem que el primer, doncs, ara tal com estava, era reforçar els serveis que tenim, des del SAIER a l'atenció, etcètera, etcètera, i en paral·lel com acompanyem els barris també en la participació directa d'aquest acolliment. Sobre els assentaments, persones joves, crec que aquí hi ha diversos temes a tractar, però no és tant que els serveis socials els hi demanen o no els hi demanen, també tenim un, com el que ens passa amb altres qüestions, com alguns perfils, com els venedors de els que fan venda irregular al carrer, no? Que són aquest perfil de persona migrada que fa temps que està a Barcelona però no està en una situació, diguéssim, ni d'estabilitat ni amb capacitat d'inserir-se al mercat per la seva condició administrativa, però són persones que molts d'ells, com el 70%, mai han volgut contactar als serveis socials. Perquè el que ens trobem és que molta gent, fins que no té fills o filles, evita
aquest circuit, no? Intenta buscar-se, diguéssim, altres maneres, i això és una de les coses que amb tots els informes que nosaltres tenim ho veiem. Per tant, el que farem també és una campanya de difusió i d'explicació a segons quins col·lectius de quins són tots els recursos que existeixen, és a dir, existeixen al Saiger tota la xarxa que hi ha també, no? d'albergs, de menjadors, que no requereix cap requisit, diguéssim, per poder-hi anar i poder fer una millor difusió en aquests col·lectius, que el principal repte és que sàpiguen a on es poden adreçar, no? Perquè ara no ho estan fent. Bon dia, Pepa Domingo, de la Fundació Educo. M'ha agradat molt la diagnosi que vostè ha fet. Entenc que no porten encara un any i que aleshores els recursos que poden gestionar són els que són. Jo des de Educo sóc la responsable de les beques menjador, i a Barcelona les beques menjador que repartim a tot l'estat espanyol, a totes les comunitats, només a la ciutat de Barcelona en infantil i primària ahir en teníem 159 per tot el curs, però aquest matí ja ens han arribat de noves, no? Aleshores, això és un problema important que m'agradaria que vostès poguessin posar, canviar, que és poder atendre les urgències que van sortint al llarg del curs. Vostès van fer una ampliació de les beques al setembre, s'ha canviat, és cert, els criteris per poder accedir a una beca de l'administració pública, Catalunya és un dels llocs on és més flexible, però encara ens queda un recorregut. I sobretot, el més urgent, jo diria, seria poder atendre aquestes urgències. A nosaltres ens truquen els serveis socials municipals, dient que tenen un cas d'una família en una situació extrema, i a veure si podem atendre, perquè amb ells ja no s'hi queden recursos. I després hi ha un altre drama que jo crec que està molt invisibilitzat, que són totes les criatures, tots els adolescents de l'ESO i dels batxillerats. S'ha compactat l'horari, amb això s'han tancat les cantines, i si no ve no existe. Moltes gràcies. Sí, segurament on hem posat el més accent, com a mínim en recursos, a part d'habitatge i els ajuts que dèiem al lloguer, està també que es menjador des de que hem arribat. Vull dir, hem mobilitzat en 3 mesos 5 milions d'euros per noves beques a menjador, per ampliar i donar cobertura en els ajuts extraordinaris, és a dir, a la beca completa, diguéssim, s'han triplicat el nombre de famílies a Barcelona que la reben. Això ha sigut una mobilització important de recursos, sabent que era un tema clau. Després estan les urgències, no?, i aquest degoteig de necessitats que hi ha i que amb serveis socials anem treballant. També crec que també hem plantejat en el marc del Consorci d'Educació de Barcelona que no hi ha hagut ni un increment, tot el contrari, en els últims 6 anys on han incrementat les necessitats, no? I per tant, o sigui, avui l'Ajuntament, i això no hauria de ser, no?, responsabilitat, es fa càrrec de més del doble, no?, del que s'ocupa de la Generalitat pel que fa a beques menjador, i és un tema educatiu. Però el que sí que vam fer, només sabent que aquest era un tema clarament sensible i que té a veure no amb garantir el dret a l'alimentació, sinó el dret a l'educació, és a dir, els propis escoles que ara ja estan rebent el 100% de la beca ens diuen que això ja ha tingut efectes, per exemple, en combatre l'absentisme escolar, no?, en aquestes famílies. Per tant, que aquest és un tema clau. Hem fet un grup de treball sobre alimentació infantil en l'àmbit escolar, on hem posat persones, diguéssim, de l'Ajuntament i gent del Consorci, que era qui tenia el diagnòstic també de les xifres, on no només hem treballat el tema de primària, sinó els instituts i amb com resoldre el tema de la secundària, no? perquè aquest era un tema mal resolt, i que una cosa és que hi hagi jornada compactada, no?, i l'altra és veure com suplim, ja sigui en el marc curricular, amb com complementem amb esmorzars nutritius, no?, i que formi part també de la pròpia planificació educativa, que no sigui estigmatitzadora i que no obrim només menjadors, diguéssim, perquè els alumnes que tenen dificultats econòmiques, perquè això crec que llavors faríem un flac favor, diguéssim, a lo que és un missatge de cobertura de necessitats educatives, i en aquest marc també el menjador. Per tant, això té a veure amb, com garantim a les rendes i a aquelles famílies que puguin alimentar els seus nens i nenes, que crec que això no ho hem de perdre mai de vista. El que ens agradaria és que totes les famílies poguessin alimentar bé
no, als seus fills i filles. Això és lo normal, no? I amb el que hem de treballar. Però per altra banda, com pal·liem amb algunes escoles concretes i amb alguns espais això. I en breu esperem, perquè ho estem acabant de treballar també amb la Generalitat, poder anunciar algun pla de xoc amb temes de secundària. Molt bé, molt bona tarda. Xavier Grau de l'ONCE. No vull parlar de la tasca que fa l'ONCE i la seva fundació, perquè jo crec que és notòria i reconeguda, sinó que volia treure una mica el barret de persona cega i parlar una mica en representació de les persones amb discapacitat, perquè les persones amb discapacitat al cap i a la fi suposem més d'un 9% de la població. Hi ha gent que som nens, on tenim nens, tenim gent gran, tenim gent que té recursos econòmics que no en té, que és desnonada, que no n'és. No? Però hi ha un tema comú potser que també ens afecta a les persones amb discapacitat i que també és beneficiós per a la resta de la població, que és el tema d'accessibilitat, i que jo sé que teniu molt, molt present. I ara ja que han passat uns mesos que esteu en la vostra responsabilitat, volia, Laia, si ens podíeu fer 5 cèntims de quins eren els projectes més immediats de millorar l'accessibilitat a la ciutat de Barcelona, si teniu vistos ja temes de busos, plataformes úniques, el tema del tramvai, el que s'anunciava recentment, aquesta línia que partirà la Diagonal, si solucionarem els temes d'accessibilitat que tenen els altres dos trams del tramvia, del tema de Smart Cities en quant a l'accessibilitat de les aplicacions, del tema de metro, si es podies anunciar d'alguna manera, o si ho teniu previst, algunes actuacions transversals en matèria d'accessibilitat per a persones amb discapacitat i per a tota la població de la ciutat de Barcelona. Gràcies. Va, sense estendre'm molt, però un dels elements centrals, diguéssim, del Pla d'Actuació Municipal serà el Pla d'Accessibilitat Universal, de desplegament i d'implementació de la llei, amb la línia d'anar més enllà i tenir una perspectiva de lo que és l'accessibilitat del conjunt de la ciutat, és a dir, no només urbanística, sinó també comunicativa, d'accés als diferents serveis municipals. No? Això significa un pla molt ambiciós, no? Perquè parlar d'accessibilitat universal no és fàcil, però vol dir fer un salt molt important pel que fa a l'accessibilitat a la ciutat. Això ho volem fer amb la col·laboració vostra, però mentrestant ja hem mobilitzat recursos i a la proposta de pressupost de 2016, que esperem poder aprovar en breu, sí que hi ha una part de recursos ja destinada, no, a millores clares, en diagnosis d'accessibilitat i en millores clares. Per altra banda, hem iniciat també converses amb l'àrea metropolitana i amb transports metropolitans sobre el nou conveni també de temes de transport porta a porta, la manca, no, les ineficiències que avui hi ha a la xarxa d'autobusos, el mal funcionament que hi ha en algunes, no, en les parades, especialment en l'exterior, i això el que acaba suposant és que ningú cregui, no, que la xarxa de transport sigui una xarxa útil, diguéssim, per les persones amb la diversitat funcional. I hem iniciat també aquesta ponència en transports metropolitans. Sobre tema espai públic, perquè aquí podríem parlar de tramvia, aquí hem tingut una de les grans controvèrsies ja del mandat, que és les terrasses. Perquè ens hem trobat, aquest és una de les coses, i mira, us demanaré, no, a la inversa, que també feu sentir la vostra veu quan parlem d'aquests, perquè si no, és només alguns que parlen sobre com, no, el dret a tenir terrassa i a fer-la més grans i més grans i més grans i en qualsevol espai de la ciutat. I aquí sí que us demanaria també una certa veu pròpia, no, com a entitats, no pel que us digui jo, però vosaltres heu tingut veu pròpia en els espais exigint, diguéssim, que no hi hagi terrasses al costat de les façanes, que això té un impacte precisament en l'accessibilitat, en les persones cegues, etc, etc. Crec que en els debats aquests de ciutat sembla que només alguns acaben ocupant les portes, no? I aquí és molt important aquesta diversitat i fer visibles aquestes demandes. Aquest és un exemple. Quan parlem, jo crec que en tots els dissenys, i m'he estat reunint amb vosaltres, també amb la gent de SIC, etc., quan parlem de plataformes úniques és un debat no resolt. És a dir, que resol el 90%, diguéssim, d'una població, però no resol, diguéssim, en les persones. I això ho tenim present
ho sabem i hem de trobar quina és la millor manera, diguéssim, de trobar espais transitables, agradables, reduir velocitats, no? Fer espais més amables pel conjunt de la ciutat, però que també, diguéssim, no vulneri la capacitat de transitar-los i d'utilitzar-los per part d'alguns col·lectius, i ho tenim en compte, eh? I també la quarta tinenta d'alcalde ho té molt en compte ara que està planificant, doncs, canvis urbanístics. Hola, soc Mercè Bernil de Càritas. Volia proposar èmfasi en tres temes diferents. Un seria la necessitat, per poder empoderar realment a la ciutadania més vulnerable, la necessitat que els professionals dels serveis socials, d'entitats públiques o privades, no hagin de fer d'intermediaris amb la gent pobra, perquè les ajudes haurien de ser més senzilles i més compactades de poder demanar. És impossible empoderar la gent si depèn de que els treballadors hagin d'estar al dia, cosa que és impossible, de totes les ajudes i tots els requisits impossibles de poder ni entendre. Per tant, empoderar la gent vol dir fer fàcil i accessible l'ajuda perquè la gent la pugui demanar per si sola i no les entitats que estem aquí com a mitjanceres. Segon tema, has comentat la necessitat que en el sector salut de poder afavorir les entitats sense ànim de lucre. Jo també us demanaria que aquest esforç es fes amb el tema de la gent gran. Per exemple, el Servei d'Ajut a Domicili Barcelona o altres. Sé que les residències moltes no són competències de l'Ajuntament, però el que estigui al vostre abast amb la gent gran és molt important afavorir les entitats sense ànim de lucre. I per últim, sobre el tema d'ensenyament, que ho has comentat, la importància de l'ensenyament i la salut, jo voldria que es pogués fer èmfasi en la necessitat que l'escola podria fer molt més el que fa pel suport a la salut i el suport al temps lliure i al lleure. Vull dir, l'escola és un marc privilegiat per fer prevenció, salut, salut visual a tots els nens, salut auditiva, temes dentals i temes de detecció de problemes escolars i d'aprenentatge. Perquè si no, les entitats del tercer sector ho veiem a posteriori i ja busquem els mitjans i la forma d'atendre-ho, però sempre és tard i malament. Ja hauria de ser un dret social garantit per tothom. I per últim, el tema de la necessitat de l'habitatge, jo també voldria reclamar que tot el tema de sense llar no estigués únicament distribuït per la ciutat, per una mica per un tema d'equitat demogràfica al llarg de la ciutat, sinó realment on la gent viu i necessita. Perquè hi ha molta gent sense llar a Barcelona que es passa el dia atrevessant tota la ciutat per anar a esmorzar un lloc, dinar un altre i sopar un altre. I això impacta clarament amb la rutina i amb la vida quotidiana. I així és impossible treure ningú del carrer. Gràcies. Bé, has dit moltes coses, subscric coses que comentaves de salut i en termes de gent gran. Jo crec que sí, tenim atenció domiciliària i és veritat que una cosa és la contractació, no? O sigui, nosaltres no estem per cedir segons quins espais, diguéssim, no? o recursos públics, i l'altra cosa és lluitar contra la pròpia, no? Les pròpies directives amb el que és la contractació. Estem anant tot el que podem enllà, diguéssim, sobre les clàusules de contractació en termes de qualitat, en termes de millora de preus, etc, etc, i esperem, diguéssim, que durant la legislatura aconseguim el posar també l'economia social, no? I l'aposta també per l'associacionisme en els serveis municipals com una qüestió clau, que ara per ara, diguéssim, no hem aconseguit a nivell d'intervenció, perquè no hi ha un desplegament, i aquesta també és una de les coses que demanarem a la Generalitat, no? A nivell de desplegament de legislació. Sobre els temes de salut a l'escola, que us comentaves, jo estic molt d'acord, crec que el que això té a veure amb el que dèiem del treball en xarxa. És a dir, igual que ara tenim els diagnòstics de com estan els nostres infants a partir de protocols de col·laboració entre escoles, no? Xarxa de pediàtrica que hi ha a Barcelona, més serveis socials, EAIAS, és veritat que cada vegada hem de poder treballar de manera més polivalent. També hem de vigilar que cada vegada li demanem més coses a les escoles, també. Igual que col·lapsem els serveis socials, també cada vegada els hi exigim a les escoles que supleixin tot el que no fa ni la societat, a vegades les famílies, però estic d'acord, diguéssim, que hi ha moltes coses que alguns abordatges són més senzills de fer-ho des de l'àmbit educatiu. Sobre el tema d'habitatge, parlava sense llar, no? És que ara, sí, que no, és que no em vull deixar res.
Bueno, estic molt, molt d'acord amb tu i en vam parlar l'altre dia, no?, sobre també el pla de persones sense llar. Aquí volem col·laborar molt amb vosaltres i amb els propis, no?, i amb les pròpies persones sense llar, per quin és el millor disseny de les polítiques, i aquí també demanarem responsabilitat al conjunt de la ciutat. Hem de distribuir equipaments bàsicament per tenir-ne arreu, perquè avui tenim equipaments molt aïllats entre si i porta a fer aquest tipus d'itineraris, o a vegades el fet de que, com la gent no li agrada a vegades veure persones sense llar, doncs tenim equipaments a la zona franca, que és el més, no, el més gran que tenim, i això té conseqüències precisament per recuperar a les persones, treure-les i poder treballar amb elles. També crec, aprofitant que em preguntes d'això, ho trec, crec que, ho dic, aprofitant que aquí sou uns quants i que treballeu no, des de la proximitat i d'aquestes realitats, hem de vigilar molt amb alguns discursos sobre l'higienisme urbà, en el sentit de que no pot ser, diguéssim, que anem reaccionant a cop de que molesta veure persones sense sostre a la nostra ciutat. En veurem, perquè és fruit de l'exclusió residencial existent, és fruit de problemes de salut mental també creixent i de multiplicitats que tenim. El nostre objectiu és que no hi hagi, no?, i donar un sostre a tothom, però no vol dir, diguéssim, apartar la gent del carrer perquè genera una molèstia. És diferent l'abordatge. No? Jo crec que això és un tema que ho hem de treballar a nivell convivencial, amb barris, veïns i el que suposa. És a dir, hi ha vegades que una persona no iniciarà un itinerari d'inserció perquè en aquell moment no ho vol, i una de les coses que també hem detectat és que hem de canviar també el tipus d'equipament que tenim, perquè avui genera una barrera d'entrada amb algunes persones, i per tant, si el que volem és, no, reduir el sensellarisme, alguna cosa haurem de canviar també nosaltres, no? Però és la darrera pregunta. Hola, sóc la Guillem Artudó, de Save the Children Catalunya. Laia, volíem preguntar si, com a part del Consorci d'Educació, quines mesures esteu ja en vigents i si penseu reforçar-les per previndre i lluitar contra l'assetjament que malauradament ara mateix està a les portades de molts diaris. Gràcies. Sí, existeixen alguns programes en el marc del Consorci d'Educació, no, a nivell de tutories, temes també de treball, no, de treball a les aules, de formació també a mestres, protocols, no, d'actuació, però sí que volem reforçar clarament, diguéssim, el treball amb els propis alumnats, també l'educació en valors i l'educació emocional, perquè creiem que és una dels temes clau. L'altre dia, no, també parlant amb persones del Col·legi de Psicòlegs, ens plantejaven doncs uns abordatges, diguéssim, amb un nivell d'èxit molt important, i que té a veure amb les tutories entre iguals, en com els propis alumnes són protagonistes també millorant la seva pròpia autoestima, de tutoritzar quines són les dinàmiques que es donen a les aules, no? Com alumnes de sisè tutoritzaven alumnes de tercer de primària, i així també es diagnosticaven a vegades dinàmiques d'assetjament que no es veuen d'una altra manera, no? Perquè entre ells mateixos es poden treballar, i també com aïllem aquest tipus de comportaments, no? I els detectem, i ells mateixos els detecten com un mal comportament, no? I no com un referent a seguir. I crec que aquest és un tema que ha tingut estar en alguns barris, no, a nivell d'experiències, i que és una de les qüestions a potenciar des del Comissionat d'Educació, que a més havia treballat temes d'aquests en clau de recerca. Ja ho hem treballat també amb el propi comissionat, també amb les cicles de vida, per com reimpulsem programes en aquest sentit. Que això no treu, no, que des de la perspectiva de tots els agents socials que intervenen, no, en una situació així, doncs hi hem de treballar. També crec que aquí és important el que es vegin sortides i respostes, no? Jo crec que massa vegades, igual que les situacions de violència masclista, també les de mobbing, o algunes escoles que viuen situacions complicades o d'especial complexitat perquè saben que tenen famílies d'alta complexitat, com cada vegada han vist menys respostes en el sistema, diguéssim, s'han anat amagant algunes dinàmiques. Com a mínim, i això ho dic
bueno, per converses i per, no, per com m'he anat trobant, i crec que aquest és un dels perills, és a dir, com no hi ha una bona xarxa en temes de salut mental que respongui a dinàmiques concretes d'un alumne, o com és difícil intervenir en unes coses, cada vegada els silencis són més grans, no? I aquesta és una de les coses amb les que hem de lluitar de manera especial, no? I a mi només em queda el capítol d'agraïments a vostès per haver vingut i participat en aquest debat, al Ricard per la presentació i sobretot a la ponent, perquè ens ha exposat una agenda complexa que l'únic que podem fer és demanar-li encert en la seva resolució. I moltes gràcies.